Bé, estem al domicili de la senyora Carme Viaina i Casanovas, una de les més antigues promotores del tèxtil. Es tracta, doncs, de que a casa seva ens ha rebut, tal com és normal amb ella, molt afectuosament, i ens explicarà tota la seva vivència a dintre del ram tèxtil. Per tant, senyora Carme, vostè, que va néixer el 13/3/1920, és la més antiga de tots els que hem entrevistat. Per tant, vostè, expliqui'ns aviam a quines empreses va treballar i com ho va fer per treballar-hi. Vostè té la paraula, digui. Doncs mira, vaig plegar de col·legi, que anava al carrer Vall de Sant Antoni, surt un senyor i ens diu si volem anar a treballar. Jo arribo a casa meva i li dic que no a casa meva. Dic, m'han dit, però, diu, que hi vols anar? I dic, sí, sí. I vet aquí que ja vaig començar a anar a treballar. Vaig començar fent anar de recados. I després ja em van ensenyar a fer paquets i llavors feia paquets. I llavors, llavors en aquesta fàbrica treballàvem per l'estranger, cap a San José de Costa Rica, es tratàvem i allà teníem de fer uns paquets cosits en sac, els teníem de pintar San José de Costa Rica, després en portàvem els cap a Correus i aquells anaven cap a... On anaven aquells? Igual, ho exportaven, no? Exportaven fora d'Espanya. Sí, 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 sí. I moltes caixes també, enviàvem moltes caixes amb gènere allà. Després treballava molt per aquí a la península i fèiem cotó, fil, crespó i després fèiem seda natural. Tot això es feien mitjons i mitges, tot això. Vostè sempre va treballar en el mateix ofici, diguem-ne, en el ram tèxtil? Sí, sí, tot el temps. Sí, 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 sí. Eren fàbriques llavors molt grans o... No, molt gran no era aquesta, perquè era el carrer Sant Antoni, que encara hi és allà on hi ha aquelles columnes. Ah, sí? En allà. Sí, allà. Allà era Can Masó, allà. Allà. O sigui que vostè va treballar a Can Masó i... A Can Bellavista, carrer Balmes. Molt bé. Escolti, veiem, com era en aquella època l'ambient que es respirava dintre de la fàbrica? Mira, molt germanats. Molt. Llavors no hi havia enveges ni hi havia res. Tothom era molt amics i molt germanats tothom. No, no calia que hi hagués cap, no, no. Cap sindicalista ni... No, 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 no. Molt bé. Molt bé, molt bé. No, no hi havia cap de... Bueno, quan una dona... Era mare, treballant a la fàbrica, com s'ho apanyava? De quina manera podia portar la maternitat i treballar a la mateixa hora? Jo perquè la meva mare l'aguantava. Jo quan anava a treballar, la meva mare se la quedava. I qui li donava el pit? Jo sortia a les 10 del matí i després sortia a la tarda per tornar-hi a donar. Molt bé. Vostè treballava a casa o la seva mare feia les feines domèstiques? La meva mare estava a casa meva, que no treballava. Amb quina màquina treballava, si se'n recorda el nom? La màquina que jo que treballava? Sí. Quin nom tenia? No em recordo la màquina, perquè era unes com feien a la Ramallosa, era una màquina bastant grossa, però la marca no la sé. Bé, Còtums, Ramalloses, tota aquesta sèrie de coses que hi havia llavors. Sí, llavors. Bé. Llavors, quantes hores treballaven cada dia o la setmana? Cada dia 8 hores 3 quarts. 8 hores 3 quarts. Començàvem a les 8 fins a 2 quarts d'una i després i llavors anàvem al vespre i a la tarda fins a 2 quarts de 7 treballàvem. I aquests 3 quarts per què eren? Per recuperar alguna cosa, alguna festa o perquè... Per cap a dinar, al migdia. No, diu que vostè treballava 8 hores i 3 quarts més. No, els 3 quarts treballaven junts en el de la setmanada que feia treballar 48 hores i llavors. Bé, d'acord. Quan guanyava llavors vostè? Jo quan vaig entrar 10 pessetes.
10 pessetes? Sí. La setmana? La setmana. Quan la pagaven, el dissabte? Es pagava el dissabte. Llavors vol dir que treballaven el dissabte? El dissabte, sí, sí, el migdia, el mig dissabte. I llavors cobrava 10 pessetes. Després em van posar 11, després de 11 em van posar 13, i després de 13, 15. Com bé que em va anar passant el temps. Si ja va poder comprar uns 600, vostè. Sí, i tant. En què destinava aquests diners? Oh, jo els dava a casa meva. Els donava als seus pares? Sí, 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 els dava als meus pares. Molt bé. Ja no li pregunto pel transport, perquè diu que treballava al costat de casa seva. Sí. Per tant, això era entrar a jutir... Jo estava a Sant Francisco, al Cap de Vall, i això era el que Sant Antoni, que era al costat. Com considera que era la casa que vivia llavors, amb la comparança de la que viu ara? Era molt petita, era una casa molt petita, i en allà van fer fins que van fer aquests pisos que vaig venir cap aquí. O sigui que aquelles cases eren molt més antigues. Ui, molt bé, eren de l'any, sembla que estava feta a l'any 1700, aquella casa que portava dalt. Molt bé. Què acostumaven a menjar? Amb què s'alimentaven en aquella època? Jo, per sort, menjava molt bé a casa meva, perquè jo uns anys anava a plaça i anava a comprar per fer l'escudella, per fer moltes coses que fèiem. Jo no la passava, perquè el meu pare, com que feia barques i es guanyava la vida, de menjar havíem menjat molt bé a casa. A casa no m'havien passat mai de gana. O sigui, Can Biain, al capdavall del carrer de Sant Pere, era casa del seu pare? Era, no, era l'Estillero, teníem. L'Estillero? Sí. I el rec? Allà, sí. Escolti una cosa, vostè, abans de fer l'entrevista, ens ha dit que ens havia fet un obsequi per nosaltres quan arribéssim, que ens havia teixit... Un mitjó. No sé què, un mitjó. Aviam, escolti, com va això? Com, i com és aquest mitjó? No, aquest mitjó. Aquest mitjó està fet com fes una fundada de còtum. El còtum, i si no, com era, el que feia això, la que feia la cama, feia taló i tot. Llavors tenia d'anar amb una altra màquina que feia el peu, que llavors tenia de collir això d'aquí, ho feia una màquina. I llavors, com acabava aquí, quedava això, aquest tros, sol. I llavors tenien d'agafar, el muntar, hi havia uns nois que muntaven això i ho gravaven amb una altra màquina que llavors feia el peu. I un cop ja estava feta, llavors això es feia així, es remallava així i es remallava això d'aquí. I un cop això estava remallat i això d'aquí, llavors passava per la grega. I la grega llavors cosia tot això d'aquí, i llavors cosia, deixava el taló i cosia això d'aquí. Molt bé. Això era el que fet, no està gaire ben fet. Molt bé, molt bé, molt bé. Però molt està bé. Fet, això és com si fos de còtum. Sí senyora, eh? Sí senyora, molt bé. Perquè encara me'n vaig recordar. Ha parlat de que ho donaven a uns nois. Hi havia homes que també treballaven a la fàbrica? O tots els teixidors, tots els que feien els còtums, eren homes. Tot eren homes? Tot eren homes. Hi havia aquests que feien la cama, que era una màquina que feia 24 mitges a l'hora, i després hi havia l'altra màquina que feia el peu. I llavors hi havia uns nois que muntaven, això tenien de gravar-ho amb una grifa, ho muntaven, i com era l'hora tenien d'anar a gravar-ho a la màquina. I llavors ja sortia allò feta. Quin tant per cent considera vostè en aquesta fàbrica hi treballaven homes i dones? Quin tant per cent era més gran, les senyores o els homes? Per un... també els homes eren més que les dones. Hi havia més homes que dones? Sí. Bueno, no, un per mig. Un 50%? Sí. Bueno, molt bé, està molt bé. En el barri on vostè vivia, hi havia botigues? Sí, amb el carrer quan era més amunt de casa. Hi havia una botiga de combustibles, sí. Perquè per cada carrer n'hi havia una de botiga de combustibles, n'hi havia dues.
Era freqüent que la gent anés a endeutar-se en la... N'hi havia que sí. I llavors al cap de la setmana anaven a pagar. I liquidaven sí. El consum. I a casa meva no hi he anat mai, ni a casa meva tampoc hi havíem anat mai. Sembla... Però hi havia molta gent que ho feien, això. Que era freqüent. Si anaven allà, apuntaven, i al cap de la setmana anaven, i ens sumaven... O sigui que no ens sobraven de tant. No ens sobraven, no, perquè tota la setmana quasi ja no en tenien cap de cèntim. Estupendo. Bueno, molt bé. La història que vostè ens ha explicat difereix molt de moltes altres històries. Per això és molt ric d'exposar-ho, perquè tothom dona la seva versió sí. d'aquells anys que ningú més els viurà i no tornaran mai més, perquè ens estem fent malbé el planeta nosaltres mateixos. Però en aquella època treballar per poder menjar ja era un èxit, i avui la feina que hi ha troba feina. Sí, però també hi havia molta feina molts per poder menjar perquè guanyaven molt poc i hi eren més colles, hi havia més fills que no hi ha ara. I aquella casa la passava més justeta. Oi? I n'hi havia que el passava molt negre. En aquestes fàbriques que va treballar, recorda alguna anècdota que... Dius, ah, sí, me'n recordo que a aquella senyora li va passar no sé què. En sap alguna anècdota d'aquestes? No. No. Tot no. Anava com una seda. Sí, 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 sí. Tothom era de pau i llavors. Molt bé. Llavors. No hi havia abraies ni hi havia res. Tothom era de pau, llavors. Molt bé, doncs si no tenim res més que preguntar-li, perquè ja ens ha donat tantes dades que ja no sabem què preguntar-li més, almenys jo, doncs li donem molt les gràcies i sàpiga que aquí queda un testament virtual sí. de lo que va passar a partir dels anys 40. I això quedarà per 100 anys més. Doncs li donem les gràcies. Moltes gràcies.